L'Antoni Bassas és un dels periodistes més reconeguts del nostre país. Ha seguit el Barça micròfon en mà. Ha dirigit i presentat durant 14 temporades el programa El Matí de Catalunya Ràdio. Ha estat corresponsal de TV3 als Estats Units. Ha presentat programes mítics com Tres Pics i Repicó i Aquest Any 100. És creador de l'APM i actualment forma part de l'equip directiu del diari Ara. Antoni Bassas, gràcies per rebre'ns. A vosaltres per demanar-me d'una entrevista, Cristian, que em fa molta il·lusió. De res. Ha fet gairebé tot el que un periodista pot somiar. Què li faria il·lusió encara que no hagi fet? Home, moltes coses. No sé, presentar un telenotícies, per exemple, o donar la volta al món fent reportatges. Això seria molt divertit, no? Sempre hi ha coses per fer. Per què és periodista? Perquè m'agradava. Quan era petit i em preguntaven, tu nen què vols ser quan siguis gran? Jo deia, a mi m'agradaria transmetre partits de futbol per la ràdio. Perquè clar, quan era petit jo no sabia que allò se'n deia periodista. Després, al fer-me més gran, vaig entendre que les persones que, com vosaltres ara, es posen davant d'una càmera i fan preguntes i fan entrevistes, són periodistes. I que aquest ofici s'ensenya a la universitat, a la Facultat de Ciències de la Informació. I per això vaig decidir estudiar periodisme. De les retransmissions del Barça amb en Puyol, què en va aprendre? Moltes coses, perquè, mira, vaig aprendre doncs, a parlar en directe, a concentrar-me, a pensar ràpidament una pregunta, perquè, clar, tu vas al camp de futbol i dius, bueno, si guanyen, faré aquestes preguntes, però i si perden? O i si empaten? O si es lesiona un jugador? O si l'han expulsat? Clar, tu no saps mai com seran els partits. I has de reaccionar molt ràpidament a les coses que passen al partit per dir quines preguntes faràs quan acabi, per exemple, no? Això és un... I com ho explicaràs perquè els oients que no ho estan veient tinguin una idea al cap. Per tant, vaig aprendre moltes coses de l'ofici periodístic. Però, és clar, amb les transmissions del Barça passa una altra cosa. I és que treballes fora de l'estudi, no com ara aquí, que estem rodejats de les càmeres i els focus i, en certa forma, ens sentim a casa, sinó que treballes en un ambient extern i has de superar doncs, que faci fred, que un porter no et deixa entrar en una sala de premsa, aquestes coses. I, d'altra banda, viatges, no? Has d'anar a Sevilla o a Madrid o a La Corunya o a Londres o a Moscou seguint el Barça. Per tant, has d'agafar avions, has de llogar cotxes, has de contractar hotels i aprens una mica a anar pel món. Aquests van ser els dos grans aprenentatges. Segurament va ser un gran aprenentatge de la vida. A mi la possibilitat de treballar amb el Puyol, fent els partits del Barça, em va permetre conèixer món i espavilar-me. D'aquella època, quin és el millor record que guarda i quina és la millor anècdota? De records bons en guardo molts. El dia que vaig començar amb ell, amb el Puyol, guardo, per exemple, quan vam guanyar la primera Lliga a Valladolid, la setmana que ve farà 30 anys, l'any 85, que el porter del Barça, que es deia Urruti, va aturar un penal. I gràcies a aquell penal, que no, el Valladolid no va marcar, el Barça va guanyar el partit i el guanyar el partit va guanyar la Lliga. I el Puyol es va posar a cridar, Urruti, t'estimo, Urruti, t'estimo. Doncs tinc un gran record d'això. La primera Copa d'Europa a Wembley, l'any 92. Que el Puyol també la va negar amb el Godàs de Koeman exacte, a Catalunya Ràdio. Molt bé, Cristian, molt bé. Veig que ho tens aquí, això. Tu podries acompanyar el Puyol a les transmissions perquè veig que tu saps, eh? Doncs allò també va ser un gran moment, molt, molt divertit. I d'anècdotes, te n'explicaria moltes, però, per exemple, un dia que érem tres, no, un dia que érem quatre, el Puyol, la Pilar Calvo, jo i un tècnic, quatre, al camp del Madrid. I el Madrid només ens donava tres entrades per entrar, per tant, ens faltava una entrada. Llavors el Puyol es va posar al costat del porter i li va dir, somos los de Catalunya Ràdio que venimos a transmitir el partido. I el porter va obrir el sobre i va dir, el porter del Madrid, un senyor amb gorra de plata, amb un escut del Madrid, allà, amb una porta del Bernabéu, va obrir el sobre de Catalunya Ràdio, va veure tres entrades i va dir, ¿y quiénes son? I el Puyol va dir, este, este i este. Diu, pues ya pueden pasar. Però com que ell ja estava dintre, doncs ja va passar també. Com li arriba l'oportunitat de presentar el programa de televisió Tres Pics i Repicó? Perquè en Puyol va muntar una productora de televisió per fer programes, com que em coneixia, doncs
em va dir, home, per què no presentes tu aquest programa, tu que tens una certa facilitat per posar-te davant del micròfon, no t'hem vist mai davant d'una càmera, no t'hem vist mai presentar un programa de televisió, però crec que pots fer-ho. O sigui, hi ha, a la vida és molt important creure en les persones, veure quines capacitats tenen, no? Imaginar-se amb confiança que aquella persona que ara està fent fins aquí, si li dones una responsabilitat, serà capaç de fer fins aquí, farà un salt endavant. En Puyol va fer això amb mi, i per això jo li estic molt agraït. Com li van proposar dirigir i presentar al Matí de Catalunya Ràdio? Jo estava treballant a la ràdio, tothom que m'escoltava veia que ho feia bé, i esclar, com que en Cuní se'n va anar a mitja temporada, diguéssim que els bons ja estaven agafats, tothom tenia la seva responsabilitat. I jo, en certa forma, doncs, passava per allà i em van dir, tu podries fer el Matí de Catalunya Ràdio el que et deia abans, perquè tu tens les condicions per fer-ho. El director d'aquella època, Lluís Oliva, Catalunya Ràdio, el director general de la corporació, el Joan Granados, van creure en mi, em van donar aquesta confiança. Jo vaig dubtar una miqueta perquè em semblava que era una gran responsabilitat, tenia alguns dubtes jo mateix de si podria tirar-ho endavant. D'altra banda, era només per 6 mesos i havia posat en marxa jo un programa a la nit que es deia Alguna pregunta més, que era molt divertit, i pensava, ara haig de deixar això que m'agrada tant per anar a fer allò altre? Al final vaig dir que sí i va durar 14 anys i no va anar malament. Vostè venia de fer retransmissions de futbol i de fer riure amb la Vicenteta i va passar a fer un programa seriós i de prestigi. Tu ets un catxondo, Cristian. Jo ja t'he vist. Jo ja l'he vist, la Cristian. Com s'ho fa per tenir... La Vicenteta, eh? Com s'ho fa per tenir tota la credibilitat del món, faci el que faci. Home, t'agraeixo molt la pregunta, però... Mira... Tu has dit la paraula, credibilitat ve de creure. Jo em crec el que faig. Jo si una cosa no l'entenc, no l'explico. Jo si una cosa no me la crec, no la dic. Jo només explico i analitzo les coses de la manera que me les crec o les entenc. Em sembla un principi fonamental. I després suposo que també són molts anys de fer la feina i la gent acaba confiant en tu, no? És a dir, si tu et compres... Tu t'agrada el iogurt, per exemple? Sí, oi tant. Sí, t'agrada el iogurt, no? Però si tu compres una marca que t'agrada... Com per exemple Danone... No cal dir marques, però si a tu t'agrada una marca, pues ja està, ja la tens, no? Bueno... Doncs potser a mi, que fa molts anys que em poso davant d'un micròfon o d'una càmera, em passa el mateix que els iogurts, que hi ha gent que diu, bueno, pues ja m'agrada aquest. Les marques que m'agradin de iogurts, clar. Clar, clar. Vostè és el creador de l'APM. Li agrada fer riure? Molt. Ja has vist amb el Cristian. M'agrada fer riure, sí. M'agrada explicar acudits, m'agrada... Crec que tinc sentit de l'humor, m'agraden les sèries d'humor, i jo crec que aquesta pregunta que fas està molt ben feta, perquè és veritat que hi ha molta gent que diu el Bassas és un tio molt serio, és una persona molt seriosa. Bé, com tots som seriosos quan s'ha de fer la feina, l'hem de fer seriosament. Vosaltres heu preparat aquestes preguntes seriosament. I l'humor, si es vol fer bé, també s'ha de fer molt seriosament, perquè és una tècnica, no? Però per fer-lo has de tenir un cert sentit de l'humor. Si no, tornem a allò que li deia abans al Cristian, si no és fals, i jo no faig coses que no em cregui. Com que m'agrada fer riure, he fet programes d'humor. És dels que explica acudits. Recorda l'últim que li han explicat? Sí. Un senyor que va al metge i diu, doctor, és que tinc un amic que té 90 anys i diu que fa l'amor 3 vegades a la setmana. Diu, bueno, doncs digui-ho vostè també. Què? T'ha agradat aquest, eh? Que ho digui. T'ha agradat molt. Total. Va ser molt difícil haver de deixar el Matí de Catalunya Ràdio? Sí i no. Sí, perquè feia 14 anys que ho feia, i no per la mateixa raó. És a dir, jo tenia la impressió en aquella època, juliol del 2008, que si no acabava aquell any, em faltaven 1 o 2, perquè...
Quan vaig començar a fer el Matí de Catalunya Ràdio tenia 33 anys i quan vaig acabar en tenia 46. O sigui, realment és una època molt important de la vida d'una persona, no? Jo em sentia al final d'aquella aventura. No sabia exactament quan, però jo creia que ja em quedava poc recorregut. Per això et dic que no em va costar. Però hi ha una cosa que sempre costa, no? Que és perdre el contacte amb la gent. El Matí de Catalunya Ràdio era el programa més escoltat de la ràdio. Les coses que es deien en el programa les escoltaven vora 500.000 persones. Home, perdre-ho no és fàcil. Però l'últim dia, el dia que vaig plegar, vaig posar una cançó del Lluís Llach, que té un tros d'una lletra molt bonic que diu: senzillament i com si res, la vida et dona i pren papers. A mi, l'any 95, em van donar el paper de presentador del Matí de Catalunya Ràdio i el 2008 em van retirar el paper. Després de deixar la ràdio, va ser corresponsal de TV3 als Estats Units. Què el va sorprendre més des del punt de vista personal i com periodista de la seva experiència als Estats Units? Em va sorprendre comprovar que, certament, encara que els nord-americans són uns fills d'Europa, diguéssim, no? Són descendents d'europeus en la seva major part, i són capitalistes, i com a la major part d'Europa, tenen una mentalitat molt diferent de l'europea. Són gent més directa, més esmolada, molt interessada. Tenen una vida de mitjana més dura que la nostra. No hi ha tant estat del benestar, no hi ha tanta xarxa de protecció, s'han de pagar la sanitat, la universitat és molt cara, hi ha més competitivitat. I això, que té aspectes dolents, perquè els fa viure, jo crec, d'una manera bastant estressada i bastant escandalosa, perquè si penses que és el país més gran i més important del món i la gent no té accés a la sanitat com nosaltres aquí, dius, alguna cosa falla, no? Però al mateix temps, això els fa ser també un poble molt espavilat, més optimista, més visionari, o sigui, són capaços de dir: d'aquí 10 anys anirem a la Lluna. I això va passar, i ho van fer. I francament, en aquell moment no se sabia molt bé ni com s'anava a la Lluna, no? S'havien d'inventar l'ofici d'astronauta, havien de crear els centres de llançament dels coets, i ho van fer. En canvi, a Europa, jo crec que sí, aquí hem perdut una mica l'entusiasme. Som un poble més cínic. Ens diuen de fer una cosa i pensem: ui, això és molt difícil, això no ho fa, saps? Això els americans no ho tenen, i en això ens guanyen. Això és el que vaig descobrir. A Catalunya es fa bon periodisme? I mal periodisme. Ara escriu i també fa tele. En el futur, tots els mitjans faran de tot? Doncs probablement sí. Sí, ja ho veus. Mira, això és un diari i, en canvi, estem en un plató. Sí. Sí, perquè... sí, perquè... Tu saps que cada dia hi ha més gent que llegeix el diari a través del telèfon mòbil? Molt. Per tant, molt. Hem d'anar a trobar el lector de moltes maneres. Ara hi ha molts mitjans i xarxes socials. Estem millors informats que mai? Diguéssim que hi ha més informació circulant. Ara sabem més què està passant. I, en canvi, encara tenim un problema per saber per què està passant. O sigui, tu ara, en un moment, saps que a Tunísia hi ha hagut un atemptat de l'Estat Islàmic que ha matat 23 persones i que dos d'aquestes 23 persones són un matrimoni del Camp de l'Arpa de Barcelona. Tu això ho saps de seguida. Però qui és l'Estat Islàmic? Qui el paga? Qui el financia? Per què ho fa tot això? Això no ho sabem molt bé. O sigui, hi ha una part de la informació que sí que la sabem, però una altra que no. Eren els mateixos terroristes jihadistes. Jihadistes igual que l'atemptat esfereïdor a Charlie Hebdo. Correcte, a París, sí senyor. Exactament. Quin consell... Ah, tu, Cristian, després m'has de donar el telèfon perquè tu fas de... tu vas de periodista, eh? Tant de bo fes de periodista, també. Aviam, pregunta. Quin consell donaria a qui vulgui estar ben informat? Que no es conformi amb un sol diari o una sola ràdio o una sola tele, sinó que piqui una mica de tot arreu. Oi que igual que tu no menges cada dia macarrons o bistec, sinó que un dia menges peix, un altre dia menges amanida, no? Fruita, no? Espero, vaja.
sí. No? Fas una dieta variada, doncs informativament també has de fer una dieta variada. I així veuràs diversos punts de vista. Què en pensa del programa que fem nosaltres? Bueno, que és fantàstic, m'ho estic passant molt bé, les preguntes són boníssimes, teniu tots un somriure brillantíssim, i a més m'heu posat en una punta, o sigui, us esteu quedant en el meu lloc, eh? Ja ho veig jo, ja. Quin consell es dona? Que seguiu així. Que seguiu així perquè ho feu molt bé. Ha estat un plaer. Moltíssimes gràcies. A vosaltres, a vosaltres. Molt bé. Molt bé. I el programa, tres fills i de mi cona, Vicente Tati. Però aquest és més vell que jo, eh? Sí o no? Caricatura, caricatura. Ah, és caricatura, home. Mira, mira, mira el Cristian com riu.